aclamació popular faré de la cançó és simplement, per als qui no ho sàpiguen, perquè un dels poemes de Bala d'Aspirina el vaig compondre seguint l'esquema mètric de la Calenda Maya, que és un poema trobadoresc, una estampida de Raimbaud de Vaqueires, i ja sabeu que els trobadors occitans componien els seus versos atenent-se a uns paràmetres molt estrictes i que després aquestes composicions estaven destinades a ser cantades pels joglars. El que va passar és que quan em van concedir el Premi Ausiàs Marc, jo que em posa molt nerviós amb aquests discursos i no m'havia preparat res ni sabia ben bé què dir, vaig cobrir l'expedient, diguem-ne, vaig dir quatre cosetes, agrair a tothom que havia d'agrair la cosa i després vaig cantar aquest poema i va agradar. O sigui que avui no he comprovat com estava la meva veu en absolut perquè tenia intenció. Però bé, gràcies per l'entusiasme. Bueno, a veure, així. La dent remensa guarda i despensa l'esglai joglar ens vessa immensa. La blancordensa de la semença i el bon besar de mà propensa. Vermicular dius la dispensa que et fa dringar de dent suspensa. Comença l'ofensa i el prec de la partença, la llença compensa l'ofec de la naixença. I l'au s'inclina més beduïna que insinuant vers la codina. I veu resina de la piscina de pell secant i sang felina. Jo sóc el sant, tu l'assassina, si em dic tirant, tu carmesina. L'alzina, barrina, parets de gelatina, l'orina, calcina, masclets d'orcabeguina. Amb plany d'abelles té més budelles, mentre el ponent infanta ovelles. L'amor cap d'elles amb caramelles de sol ixent i abrors vermelles. El teu augment trenca costelles, faig testament i et meravelles. Segelles, vedelles, tajucs i els escudelles, corbelles i relles, més cucs per tres parpelles. I un clau rebota per la cabota d'emperador i sabalota. I un foc a sota l'arbust que brota és la dolçor de la derrota. Puja una olor de bancarrota, de mal humor fas la ganyota. Remota que acota l'esclat de la figota, carota que trota el prat de la compota. Fins que sufures dolors futures i claus els punys abans fissures. I quan t'atures creus que fulgures perquè t'esmunys i no em perdures. Amb quatre grunys desconfigures els props, els llunys, les feridures. Murmures, factures, desguits i contractures, augures, conjures, de crits i sepultures. Ets capitana ultramuntana d'un embaràs que s'encomana. Jo la bocana que passa gana quan tu no estàs fent més rotllana. Perquè no et fas menys bosquetana quan em voldràs sense tartana. No emana tan blana la pau a la duana, la grana profana, la llau samaritana.